Surti del mig collons. Conserge. En què el puc ajudar, senyor? Té una suite de luxe per mi la meva dona? La dona, Sí, i que sigui molt luxosa. Entesos. Porten maletes? Esclar, ara me'l porten de l'aeroport. D'ençà que treballo en hotels és la història més simple que he escoltat mai. Suposo que es diu Smith. No, Smite. S'escriu amb Y. És la versió anglesa. Senyors Smith sense maleta. El llibre de família. Com? Com s'atreveix vostè? Quins collons, li posa una Y al cognom i es vol colar a l'hotel amb una dona que no és seva. Que no és la meva dona? No m'ho sembla, mai l'he vist. Miri, potser encara no ho sap, però presideixo les bugaderies del Marroc. Ah, sí? Tinc la samarreta i me la porta divendres. Senyor Smith, o senyor Smith, aquest és un hotel respectable. Millor provi el truc a un altre lloc. Escolti, ella és la meva dona, s'hauria d'avergonyir. Si és la seva dona, vostè s'hauria d'avergonyir. Tindrà notícies meves. Enviï'm una tarja postal. Senyor, demà vindran els meus advocats. Sense el llibre de família, oblidis de l'habitació.